els mateixos bars, com no sabien comportar, com la gent dels barris, que no sabien quasi ni llegir, com anirien al teatre, van decidir portar al teatre. I quan feien una obra de teatre en un bar, el tio que entrava a prendre una cervesa acabava ja embolicat allà a la troca que no sabia molt bé si era l'espectador o l'actor. Jo crec que el teatre que fa el Veiga, si hagués estat en aquesta època, s'hauria representat a les escoles o a les associacions de veïns, i que té molt del teatre del Bertolt Brecht, perquè utilitza materials simples, senzills, però que són més emotius que no aquest sensacionalisme de les obres de teatre. També penso que el Darío Fo també seria un altre model, que era aquell que ens feia veure problemes que teníem en els barris i a més donava la solució d'un escenari i la gent deia, doncs m'has dit la forma de sortir d'aquest problema, farem això. És aquest teatre que té molt a veure amb el combat de la vida, amb la realitat. Per mi l'estar aquí amb vosaltres, amb les persones que heu estat aquí, per mi serà un dia inoblidable i us dono les gràcies i la veritat que estic molt content i molt feliç.